Hola a tothom, anem a veure algunes de les funcions més bàsiques del LibreOffice Calc. Començarem, per exemple, amb la suma, el sumatori. El tenim aquí al símbol, d'acord? Suposem que jo vull sumar tots aquests valors, perquè vull saber el total de les quotes del 2025. Doncs res, vindré aquí, agafaré l'opció sumar i seleccionaré el rang en què vull que s'apliqui. Faré un return i ja el tindrem. Això és el sumatori de tots aquests valors. Una altra funció interessant és que em retorni el valor màxim. Per exemple, vull saber l'edat del soci més vell, l'edat màxima. Aquí tenim la franja d'edats. Per tant, vinc aquí, selecciono l'opció màxim i ell em proposa que ho busqui aquí, jo li dic que no, que vull que me'l busqui en aquest interval. Return 84, que és aquest valor. Perfecte. El mateix em passaria amb la funció mínim. Vindria aquí, faria el mínim, em diria quin rang, jo hi dic que me'l busqui aquí, return, i ja ho tenim, el soci més jove té 18 anys, i l'edat mitjana doncs ens serveix per calcular una mitjana. Per tant, vindré aquí, m'agafo mitjana, selecciono el rang on que vull que me la calculi, i aquí la tenim, la mitjana d'edat és 49,4375. D'acord? Doncs ja ho tenim. Tenim el sumatori, el màxim, el mínim i la mitjana. Fins aquí.